Bé, bona tarda a tothom. En nom de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, la Teresa Caballé, que avui és fora de, és a Lleida, avui, si no m'equivoco. I Lleida ha baixat aquí també, veig, no? Doncs, i com a president de la secció de Filosofia i Ciències Socials, al qual està escrita la secció catalana de Pedagogia, doncs benvinguts i content un any més d'assistir a l'acte d'inauguració del curs. No m'estendré massa perquè estem en família gairebé i per tant no abusaré, no em veig obligat a estendre'm massa. La Societat Catalana de Pedagogia és una societat molt activa i tenim una col·laboració molt bona. Val? I a més, el que sí que m'agrada dir, sempre dic, si, pels qui coneguin poc l'Institut, però em temo que dels presents tothom el coneix bastant, doncs digui la importància de les societats filials. L'Institut és una corporació antiga que es nodreix per cooptació, que és una vella fórmula, però vés a saber com arreglar-ho això, no obrissin pas la capsa de Pandora. Però les societats filials, que són 27, 9 de les quals estan escrites en aquesta secció de Filosofia i Ciències Socials, són 10.000 persones. Són 10.000 persones, investigadors, professors, estudiosos, amics del coneixement, perquè el ventall és molt ampli, i les societats filials són la veritable capilaritat, deixeu-me dir aquesta paraula una mica tècnica gairebé, però és a través de les quals l'Institut es relaciona millor amb la societat. Per tant, content de ser-hi, content de que la presidenta vagi demanar que la representi, i per tant, doncs, benvinguts, i jo me vaig asseure amb el públic. Gràcies, president de la secció. Moltes gràcies, Jaume. Gràcies també a l'Institut d'Estudis Catalans, que ens acull, és casa nostra. Estem parlant de la Societat Catalana de Pedagogia, que és filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i per tant doncs, nosaltres formem part també de l'Institut d'Estudis Catalans de ple dret. Però sí que és veritat de que l'estructura de l'Institut d'Estudis Catalans, com deia molt bé el president de la secció, té aquesta capilaritat, no? Va per una banda de dalt cap baix, des de la presidència de les seccions, però també de baix cap dalt. I per tant, doncs, tots aquells que som components de les diferents societats ens sentim que formem part de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè també ens sentim escoltats per l'Institut d'Estudis Catalans, i el treball que fem ens alineem amb la política que es realitza i les línies de treball de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, doncs, moltes gràcies, president. Gràcies per les seues paraules i les seues amables paraules. L'acte d'avui és fonamentalment l'acte d'inici de curs. Estem ara en aquest moment fent el curs acadèmic 2024-2025, i normalment sempre els actes aquests els inaugurem amb una conferència acadèmica que aquesta vegada tenim el plaer de que ens acompanyi en Xavier Chavarría. La veritat és que des del punt de vista de la Societat Catalana de Pedagogia, avui volíem fer un monogràfic, gairebé un monogràfic, sobre la inspecció d'educació. Pensem que el sistema educatiu és molt ampli, té moltes vessants, però en cap moment, o potser és la primera vegada, que des de la Societat Catalana de Pedagogia dediquem un monogràfic a la inspecció d'educació. És el Xavier, a part, diguem-ho així, de ser doctor en Ciències de l'Educació, a part de tenir 6 títols universitaris, jo penso que és la persona més formada que conec, vull dir, des d'aquest punt de vista. Algunes vegades, doncs, bé, el Pilar Benejam ens comentava que havia fet diferents carreres i tot això. El Xavier n'ha fet unes quantes més, inclús que Gil, que també n'he fet unes quantes. Per tant, doncs, és una persona formadíssima des del punt de vista científic,
científic i és possiblement de les persones que ara en aquest moment és referent del tema que tractarem avui, l'avaluació de la docència. Sí que és veritat que la idea era, per una banda, d'oferir aquesta xerrada i posteriorment fer la presentació del llibre Nosaltres els inspectors. Certament haurem d'ajustar-nos. Una cosa són els desitjos i una altra cosa són les realitats. Primer de tot, s'ha posat en contra nostra el temps, la Dana, que ara en aquest moment està a sobre nostra, i primer de tot volem dedicar un record molt carinyós als nostres companys del País Valencià. Han patit i estan patint. Ara fa poc havíem fet una reunió de la Junta en la qual doncs, teníem connectada a la Gemma Pasqual, que és la nostra vocal del País Valencià, i ella ens estava explicant com ho han viscut, com ho estan vivint i quina és la perspectiva d'aquest drama que ens està passant. Sí, certament la nostra més gran solidaritat cap als companys del País Valencià i de totes les altres parts d'Espanya que ara en aquest moment doncs, estan patint aquestes desgràcies. Per tant, doncs, volíem fer aquest manifest i manifestar aquesta solidaritat amb ells. Per una altra banda, doncs, també ha implicat de que aquesta desgràcia, el govern de la Generalitat se solidaritza amb ells i per tant doncs, ara en aquest moment està de dol i no participa en cap dels actes públics. Per tant, doncs, el govern de la Generalitat i els alts càrrecs tenen aquesta que en senyal de dol no participen en els actes públics. Per tant, doncs, ens havia d'acompanyar també el director general de personal, en Josep Maria García Balda, aquí a l'acte. Ell ens ha dit, sobretot, transmeteu als assistents aquesta també solidaritat de que ell volia estar aquí però que en un principi no hi és per aquesta raó. Diguem-ho així, estem de dol també nosaltres per aquestes dificultats que hi ha hagut en el temporal que ha assolat el País Valencià i, per tant, doncs, comprenem perfectament la situació. Tot i així, sí que és veritat que després de la xerrada, la conferència i el debat que esperem que hi hagi, doncs sí que farem una breu presentació del llibre que teníem previst, Nosaltres els inspectors, per acabar, diguem-ho així, de tancar una mica el cercle d'allò que en un principi havíem previst tots plegats. Bé, sense més introducció, voldria presentar el nostre ponent d'avui, el Xavier Chavarría. Xavier Chavarría, primer de tot, seria molt llarg d'explicar tot el seu currículum. Té un currículum molt llarg. Però primer de tot sí que voldria destacar dos aspectes fonamentals de la seva figura. Primer de tot, ja ho he comentat abans, la seva preparació. És una de les persones, per nosaltres, referent des del punt de vista intel·lectual, però també des del punt de vista de la inspecció. Ell ha sigut capaç de liderar, de traçar línies professionals que pensem de que ara en aquest moment estem nosaltres aplicant. Per citar-ne alguns quants, ell sempre ha anat una mica adelantat, diguem-ho així, a les necessitats del sistema. Entre altres coses, per exemple, amb el tema d'identificar l'abandonament escolar, les causes de l'abandonament escolar, i llavors doncs, s'han fet uns treballs molt interessants respecte al RUNI, per exemple, tot el treball que vau fer amb East Sussex d'Anglaterra, realment molt, molt interessant.
i moltes d'aquestes qüestions ara en aquest moment les estem treballant i les estem aplicant en els plans educatius d'entorn per lluitar en contra de l'abandonament. I per tant, doncs, aquestes són línies que el Xavier ja va traçar en el seu moment juntament amb l'equip i altres persones que esteu aquí i que doncs, van orientar molt bé tot el treball aquest. Però també des del punt de vista del tema que tractem avui, de l'avaluació de la docència, ja en el seu moment recordo un viatge inicial que vam fer a Göteborg. En aquest viatge inicial vam anar a aprendre de com els suecs, per exemple, estaven fent i estaven realitzant l'avaluació entre iguals. I d'allí va néixer un projecte reeixit, que jo recordo molt reeixit, de quines són les línies de treball per fer que l'avaluació entre iguals sigui realment un aprenentatge professional. En aquest sentit, també el Xavier va ser capdavanter amb aquestes línies i, per tant, doncs, ha fet escola. Per tant, doncs, ha fet escola respecte de tot aquest treball. Aquests són els aspectes que volíem remarcar. Altres aspectes que m'agrada remarcar de la personalitat del Xavier és la seva vocació internacional. Sempre, diguem-ho així, el treball que hem pogut anar realitzant, primer de tot, ell ha estat president del Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació. Ho diria en anglès, perquè és el European Forum of Educational Administrators. Val? Ell ja estava de president, jo estava de secretari de tresorer en aquell moment, moments que realment han estat molt, molt positius també des del punt de vista de la recerca, del treball, de buscar aliances i aprofundir en totes aquestes aliances europees i amb aquesta visió europea, no? Del treball d'educació comparada, què és allò que podem veure en els altres països que ens puguin ajudar a nosaltres a ser millors i a poder implementar totes aquestes qüestions. Podríem comentar moltes altres coses, però són aquestes, Xavier, les que penso que ara en aquest moment lliguen més amb el tema que avui treballarem. Sense més preàmbuls, passo la paraula al nostre ponent. Endavant, Xavier. Molt bé, bon dia. Estic molt content i molt agraït d'estar aquí. Agraït al Institut d'Estudis Catalans i a la secció catalana, a la seva secció filial de la Societat Catalana de Pedagogia, que m'hagin demanat de poder col·laborar amb aquesta sessió inaugural. I també agraït als organitzadors, però també molt content de trobar-me tantes persones conegudes aquí, i més encara que n'hi hauria hagut si no ens hagués plogut, perquè hi ha molta gent que sé que estava inscrita en l'acte, i repassant la llista dels inscrits era bastant estrany trobar algú que dius i aquest qui és. Per tant, molt content i molt agraït d'això, també per l'amable presentació que m'ha fet el Josep, fins i tot sort que no s'ha posat a explicar les coses inconfessables que tota persona també de tenir, i millor que no siguin tant del domini públic. Però bé, moltes gràcies també per això. Alhora que estic content i feliç, però també una mica amb el cor encongit, perquè no només pel tema de València, que ja s'ha dit i que a més m'afecta molt, perquè la meva família procedeix del Maestrat i tots vam venir immigrats al barri de Sants des d'un poble petit a prop de Castelló de la Plana. A part d'això, clar, succeeix aquesta desgràcia en un context en què mires les notícies, parlen de Gaza, parlen del Líban, pel següent notícia és la guerra d'Ucraïna, abans les inundacions, i diem, quan passarà alguna cosa destacable que sigui positiva? Quan parlaran de l'avaluació de la docència al TV Notícies? Potser el del migdia no n'han parlat, però potser el del vespre igual sí. Bé, m'obligaré a parlar només mitja hora, que és el que hem acordat, perquè com que em coneixeu, sabeu que podria estar
fent adormir a tothom i llavors no tindria molta gràcia. A més, segurament el que es pot dir a mitja hora més val no dir-ho en una hora. Clar, pots fer més exemples, pots fer més circunloquis, pots argumentar més coses, però al capdavall dius el mateix. Per tant, com que sou persones i som tots els que estem aquí amb recorregut al món de l'educació, doncs segur que no cal explicar tot el tema. L'avaluació de la docència és un títol que vaig buscar quan em va dir el Josep que era una qüestió relacionada amb els inspectors, perquè, aviam, de fet, els inspectors lliga molt amb avaluació. En el llibre aquest, que després potser presentaran una mica, hi ha un capítol que es diu Avaluació i inspecció, que l'he escrit en col·laboració amb l'Elvira Borrell. En aquest petit capítol, d'unes 25 pàgines, vinc a dir que la inspecció té perfils molt interessants de persones amb capacitat per fer l'avaluació, però no té, inclús té un poder de la posició que ocupa d'afrontir-se amb un peu a dintre de l'escola i amb un altre peu fora, com per poder tenir una perspectiva interessant per l'avaluació. Però mentre no tingui independència professional respecte dels poders públics, poca avaluació crítica podrà fer en quant a sistema, perquè, entre altres coses, qui et marca quina avaluació es fa és el mateix que decideix les polítiques. I llavors això, vamos, té poca gràcia. Però llavors la manera de lligar-ho, sense contradir-me excessivament, era parlar de l'avaluació de la docència. Perquè darrere de l'avaluació de la docència, de què estem parlant? D'avaluació de l'ensenyament? De l'avaluació dels professors? Clar, aquí està buscat aquest títol expressament per sembrar una mica el pànic i la confusió. Què és avaluació de la docència? L'avaluació del que gràcies als professors aprenen els alumnes? L'avaluació de com ensenyem, però molt bé, de com ensenyem, però si ensenyem de manera determinada, no ensenyem un sol professor a un sol grup d'alumnes, és un equip docent amb un, si més no, amb una promoció d'alumnes, deixem-ho dir així. Llavors ja no és tan individualitzable. I a més, avaluar el professor, què vol dir avaluar el professor? No s'avalua persones. També diem, avaluem els alumnes, i no és veritat. Avaluem, en tot cas, els aprenentatges dels alumnes. Avaluem coses, objectes d'avaluació. No avaluem persones. Perquè si avaluéssim persones, probablement diríem aquesta persona és bona gent. Això és avaluar una persona. Però potser és un estudiant que no sap res, però és bona gent. Per tant, què volem dir quan avaluem persones? Sí, ja sé que és una simplificació del llenguatge, bla, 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 bla. Però a vegades no és tan neutral. Perquè jo sí, jo pago impostos. Ja està bé això, que avaluïn els professors. Perquè aquests es guanyen els diners, també has de saber com. Aviam si ha de cobrar el mateix un professor bo que un professor dolent. Aviam, qui determina què és un bon professor? No si aquest l'és, sinó què vol dir ser un bon professor. Un bon professor, segons jo mateix, segons el que diu el que mana, segons el que diu l'inspector de torn perquè estigui content i calli, segons el que ha dit la investigació científica, que ha de ser un bon professor. Llavors, avaluar un professor, avaluar els professors, avaluar el professorat, avaluar la docència o avaluar l'ensenyament que entra diferents persones fem, tenint en compte que no es fan el buit. I a l'equip de professores de cicle parvulari, és un equip de professores que està inserit en una escola, que té un projecte educatiu, i que potser aquell professor tan brillant i que allà dona gran rendiment, treballa dos anys després en un altre centre totalment desballestat, desorganitzat i campi qui pugui, i no llueix ni la quarta part i no s'explota tot el seu potencial, malgrat ell mateix. Llavors, si no hi ha unes condicions per fer el què, què me dius d'aquell que sí? I posats a l'extrem, si aquell professor que és tan brillantíssim no és capaç d'acordar amb els altres de l'equip les mínimes coses, doncs serà un mal professor en aquell context, perquè no és capaç de treballar de manera comuna amb els altres. I llavors allò que diem,
què és, quin és el substracte cultural, de cultura professional estic dient, que hi ha quan estem parlant de l'avaluació de totes aquestes coses, docència, professors, professorat, ensenyament, totes aquestes coses intentaré desgranar una mica al gra de la palla, perquè ara ja se sap això, Totes són preguntes que ja estan decantades i que podríem estar en condicions perfectes d'obtenir respostes adequades i qualificades, que és el que diré al final. Doncs anem a veure-ho, let's see. Bé, veieu que aquí he distingit entre avaluació acreditativa i avaluació per la millora. Abans de començar, respecte del professorat, ara deixem si individual, col·lectivament, o que sigui, respecte del professorat. L'avaluació acreditativa normalment vessa sobre l'individu. Un individu també pot ser sobre les escoles o sobre els equips, perquè igual que un restaurant té acreditat estar a la guia Michelin, una escola pot estar acreditada perquè la seva docència és molt eficient. Però ara parlem de les persones. Avaluació acreditativa. Hem distingit almenys dos moments, quan se selecciona els professors i quan es promou el professorat per la carrera. Clar, aquesta acreditativa, què vol dir acreditativa? Ve del llatí, com sabem, creditum, que té a veure amb la fama, més que amb la bondat o amb ser un bon professor, té més a veure amb la fama. Tenir crèdit, a vegades ho diem, aquest restaurant està molt acreditat amb la comarca. Clar, jo puc tenir crèdit, vaig al banc i em donen uns diners, però potser, diguem-ne, tinc un crèdit perquè aparentment soc ric, però en el fons no soc ric i s'han equivocat amb mi. És a dir, tenir crèdit és que es creu algú que allò és així i funciona bé. Jo sé que el restaurant Hispània d'Arenys de Mar té crèdit perquè presumptament molta gent n'ha parlat bé, però igual no hi ha ningú que ho hagi avaluat rigorosament. A l'hora de seleccionar professores, el que fem, unes oposicions, un contracte, una entrevista, amb un centre, per exemple, el que s'ha concertat, 3 mesos a prova, el que sigui, aviam si s'adapta, va un professor substitut amb un centre concertat i pensen, se li acaba la substitució en 2 mesos, però ull, si aquesta persona veiem què val, la registro per la meva cartera de futurs. És a dir, a la selecció de professors, amb el sistema que sigui que fem, estem avaluant el seu crèditum, no una altra cosa, a partir d'uns indicis raonables, però que pot ser en una entrevista, però hi ha gent que és molt hàbil a les entrevistes, pot ser entregant un currículum, i mira, falta un professor de mates, el primer currículum que ve, i mira, li dono el crèdit perquè el necessito, o en un període de prova, hi ha mecanismes diversos, a més mixtes. Però la selecció de professors és un moment òptim per l'avaluació acreditativa de professors. Ara, el despatxar un professor, com veurem després, per això no ho he posat aquí, no està dintre de l'avaluació. És tot una altra cosa, està dintre del control. Després m'hi extendré perquè té relació el control amb l'avaluació, però no és avaluació. Clar, el sistema de promoció, avaluar per la carrera, allò que diuen, mira, ara era, suposem en els centres públics, interí, després era no sé què, funcionari de carrera, després estava en pràctiques, després estava no sé què, acaba sent catedràtic. Potser també té una retribució, això. Hi ha uns estadis o sexenis que també s'adquireixen, en teoria, per avaluació, més col·lecció de papers de coses que has fet. Però, clar, aquests estadis els han posat tan baratos aquí a Espanya i a Catalunya també, que fent 4 cursos o el que sigui, encara que no hagis aprofitat res, ja tens el paper. Per tant, jo no conec cap professor que no cobri tots els triennis, sexenis i estadis que pot, que està molt bé que cobrin, jo ho defenso, però és un augment lineal, no és un augment de productivitat, com diríem a l'empresa, de producció de cargols. Tornillos Rosalía premia el treballador de més, i li posa a la banda, i com que ha fet més cargols que ningú, li dona un plus de 400 euros.
no és això. Pues aquesta avaluació de promoció, que a vegades és promocionar a un professor a fer de director, a fer de coordinador, a fer de cap de... Però promoció en tota mena de coses, eh? Promoció en què tingui un any sabàtic, retribuït, una llicència per estudis... És a dir, promoció en general, amb diners o amb dinades, amb el que sigui, és un vessant interessant per l'avaluació. I clar, si avalues aquí, ja comencem a tenir, per exemple, el llibre blanc del senyor Marina, que va fer una mica aquella idea de contra millor ho fas, segons vés a saber qui, més cobraràs. Però bueno, més cobraràs també està a la carrera docent. Llavors aquí ja comença a tenir problemes d'allò que en diuen PPR, pagament per rendiment, que després intentaré triturar i desqualificar. El senyor Marina no, eh? Sinó el PPR, perquè en lloc que ho han fet ha funcionat. Llavors, clar, si és allò del comunisme, d'on està el comunisme real? Doncs potser no s'ha fet en cap lloc. I el lloc que han fet coses que s'hi semblen, doncs a vegades no han anat prou bé. Bé, doncs el PPR no ha anat gens bé. Després l'avaluació per la millora. Qui no vol l'avaluació per la millora? Clar, tots volem millorar. Però jo em pregunto, una persona absolutament desastrosa, professionalment parlant, de qualsevol professió, que és irrecuperable, allò que un professor que no hi ha ordre a la classe, que ningú aprèn res, que allò és un guirigai, però no un dia, sinó cada dia, doncs es pot millorar aquest professor? Pues si no es pot millorar, aquest és immillorable. Per tant, està fora de la bossa de professors avaluables. No haurien de gastar diners en avaluar aquest professor, perquè ja no pot millorar. En tot cas, hauríem de gastar diners per veure com el fem fora abans que tingui hipoteques, compromisos i molts triennis. Perquè una cosa és reorientar la carrera professional als 25 anys i l'altra als 50, amb 3 fills, 2 hipoteques i una mica de reuma. És diferent. Llavors aquí he posat 3 moments, però això és el típic, eh? Qualsevol regulació per la millora, el feedback, pot ser proactiva, interactiva i retroactiva. Proactiva, cap al futur. Jo encara no soc professor, estic fent les pràctiques de magisteri o estic fent les pràctiques del màster de secundària i allò hi ha un indici de pronòstic de com em desenvolupo i si probablement, com una aposta, com una assegurança de vida, que és com una aposta, si probablement algun dia puc esdevenir un professor prou útil pel sistema. La interactiva és durant sobre la marxa, allò que abans comentava el Josep, de la PEI, de l'avaluació professional entre iguals. Un col·lega i jo quedem d'acord amb unes observacions mútues, un col·lega qual li tinc confiança, i llavors m'explica, mira, jo no sé per què ho has fet, però has fet una cosa que a mi m'ha sorprès. Aviam, digues, doncs mira, quan t'has dirigit a aquella persona, a aquell alumne, l'has posat al davant de tot i, clar, es quedava com marginat del reste de la classe que estava més endarrere. Llavors jo dic, esclar, és que ho he fet perquè aquest alumne és sord i sé molt poc i si no el poso al davant durant l'explicació potser no se n'assabenta de res i després quan treballa amb el grup ja has vist que ha anat no sé què. És a dir, que aquesta interacció entre professionals, ara poso 2 iguals, però podria ser amb una inspectora. El més satisfactori per qualsevol inspectora és visitar un centre que els professors vulguin, no vulguin perquè no tenen més remei, sinó vulguin perquè volen, que vagis a la seva classe i després comentis coses. Però comentis coses no des del jutge que diu això ho has fet bé o malament perquè ho digui jo, o inclús perquè ho argumento d'aquesta manera, sinó jo he vist això, sense atorgar massa judici de valor. Això potser és un element que tu, com no et veus treballar tu mateix, perquè ningú ens veiem treballar nosaltres mateixos, pot ser un element de reflexió. Pensa-ho i potser la pròxima vegada que ens veiem parlem una mica sobre el tema, sense acorralar ningú, etcètera. Això seria la interactivitat més fèrtil en el camp de la igualtat, professorat entre iguals, però també és possible en relacions més o menys jerarquitzades entre la direcció del centre i professors, un inspector, etcètera. I també l'avaluació aquesta de feedback retroactiu, que seria l'examen final, per dir-ho d'alguna manera, que ja s'ha produït.
però dona feedback per la millora. Per exemple, en el programa Sensei, que ara el departament fa des de fa un o dos anys, sobre els estudiants que passen ja a ser professors i s'incorporen a un centre i fan un programa d'acompanyament i d'inducció a la professió, quan acaba hi ha una retroacció per a la millora. Hem vist que aquesta persona té aquestes condicions, aquí, diguem-ne, en el plànol de la comunicació té dificultats perquè no empatitza prou, no mira prou als ulls de l'interlocutor, jo que sé, el que sigui, i aquesta és una cosa que disserveix a nivell sumatori a la persona per a la millora. Però són coses que no s'exclouen mútuament, com hem dit, però ja, per tant, hi ha un ampli ventall. Ja veieu que els que ens dediquem a aquestes coses de l'avaluació ens busquem feina. És a dir, ja obrim el camp a tantes coses perquè siguem imprescindibles els avaluadors a fer coses, perquè si no, clar, no ens llogaria ningú. Clar, ara anem a avançar una mica més. He de controlar el temps per no passar-me. L'avaluació individual versus l'avaluació dels equips. Si vols passar. He de passar, sí, és veritat. No? Ah, sí, està bé, està bé. L'avaluació individual per sobre dels equips. L'avaluació individual d'una sola persona, un professor, una professora, com de bé ho fa, el primer avaluador i el més important és ella mateixa, és l'autoavaluació. Ningú, o gairebé ningú, deixem-ho així, en gairebé ningú, sap millor que un mateix on té les dificultats. I clar, si és honest amb si mateix, si això ha de servir perquè l'acomiadin, millor que ho dissimuli. Però si és honest amb un mateix, tothom a les nostres professions sabem els punts més febles. I si nosaltres som honestos amb nosaltres mateixos, intentem reforçar els punts més febles via formació, via el que sigui. Bueno, doncs és una cosa molt valuosa, però clar, dius autoavaluació, un mirall. Aquest sóc jo. Però la imatge del bon professor que volem projectar, quina és? Perquè potser jo em veig prou guapo respecte al que penso jo que és la guapura, però probablement no és el mateix que pensa el departament que em paga la nòmina a final de mes, o probablement no és el mateix que diu tutti quanti. On està la raó i la font respecte contra què s'avalua, respecte de què s'avalua? Això és un punt interessant, perquè l'avaluació, tot i que té un component subjectiu que ha de ser, home, deixa'm dir una mica també, vull trobar bé mi mateix, deixa'm dir una mica que s'avalua en relació al que jo també crec, encara que només sigui jo només, que siguin més coses, perquè si jo crec el contrari de l'ideari de l'escola, del projecte educatiu, no sé què faig treballant allà. Llavors dic, sí, en part ha d'haver-hi una identificació del camí de millora segons el que un pensa que és millorar. El camí ampli, el camí a la professió. El camí a la professió passa a vegades per una escola que té una cultura, que té un projecte, que té un ideari que no és exactament el que millor encaixa. A vegades allò que diem tant, aquest professor té la mà trencada per relacionar-se amb els gitanos. I potser aquest professor, posem pel cas, va parar a una escola de la Bona Nova i no té bona relació amb els alumnes, perquè cadascú és com és i a cadascú li costa adaptar-se més o menys. Bé, doncs aquí tenim un punt interessant. La coavaluació és allò que diferents persones respecte d'un mateix objecte, que dèiem l'avaluació entre iguals, o dues persones, o triangular, o canviant d'escoles. Quan vam fer aquell projecte de l'APEI, que aquí esteu persones que hi veu participar, hi havia en el primer nucli quatre escoles barrejant primària i secundària. I un professor, potser de batxillerat d'una escola concertada, de Sants, estava visitant unes aules de parvulari d'una escola pública de Nou Barris. O una escola d'Horta estava visitant una escola de Sant Martí. Perquè l'important no és tant la referència pròpia, l'autoreferència, com obrir perspectives. I a vegades ens ho han dit fent això professors de batxillerat que li ha obert els ulls determinats comentaris que els hi ha fet una parvulista, que potser no sap res de química, ni se'n recorda de quan va estudiar química, però li ha suggerit que potser l'ocupació de l'espai de la professora de química
potser presentava determinats problemes perquè l'alumnat estigués més per la feina, posem pel cas. Pues això són dades molt valuoses de reflexió. I allò de pensar, només la meva petita capelleta, els meus de química, i que siguin de la promoció meva encara, que érem els millors, són els que em poden dir a mi què tal ho faig en no sé què, perquè què sabran els de primària? Aviam. Pues no, segurament moltes vegades hi ha hagut Piagets que, si no m'erro, eren metges, o Dewis, que tampoc era professor. És a dir, hi ha hagut a la història de les humanitats, ja no dic a la ciència dura, sinó de les humanitats, perspectives que no eren d'un professor o no eren d'aquella feina en concret, que han enriquit aquella professió, justament perquè tu mires des d'un altre punt de vista. Bé, aquest és un punt molt interessant. Després he fixat que he posat dues avaluacions, una de valor i una de mèrit. I he posat interna i externa. Com s'avalua si no és un mateix, si no és uns col·legues? Ah, uns col·legues coavaluació, havent pactat abans quina cosa anem a mirar. Perquè avaluar així en abstracte, per exemple, ens interessa avaluar la perspectiva de gènere i els observadors, col·legues, han estat mirant quantes vegades m'he adreçat a una noia o a una noia, si he donat més protagonisme a un que a un altre. Tot es pot mirar, però en una hora o dues de classe no pots mirar 254 coses. Per tant, has de tenir negociada amb la persona i, clar, i allò en relació al context, al tipus de classe, allò que a vegades diuen els professors com va l'inspector, no vinguis amb la classe de tercer A, perquè allò és un problema. Dius, bueno, clar, depèn de les circumstàncies, del projecte i de moltes coses. Bé, fet aquest incurs, l'avaluació de valor respecte de l'avaluació de mèrit. El valor el té un professor en relació a un context. Diguem, un professor és valuós en aquest context. I és perquè si s'avalua en funció de l'acompliment del projecte educatiu del centre, allà obté un valor reeixit. És aquella avaluació que a vegades diem que organitzen entre la direcció un professor més experienciat o sènior i un professor menys experienciat a nivell triangular per millorar. Així, per exemple, a Escòcia fan un tipus d'avaluació de professors en què el professor, amb una mena de llista, de checklist, marca, es posa nota, diguem-ne, i marca que per molt bona nota que et posis, encara que posis un 10 a tot arreu i no sigui veritat, és igual que no sigui veritat. Algun 9 et posaràs, amb el que sigui per dissimular. Doncs si hi ha dos punts més fluixos, anem a veure relativament els punts més fluixos. I llavors d'aquests dos punts més fluixos negociem aquesta tríada, direcció, professor, sènior i altre professor, negociem tots tres, un parell d'objectius que et proposis d'aquestes coses a dos anys vista per millorar, de l'apartat A o de l'apartat B, del que tu hagis vist que estàs més fluix. I aquella cosa és sobre la que s'avalua l'acompliment. Per tant, si tu negocies un objectiu de millora, de creixement, negociaràs posar una cosa que estigui al teu abast. Si jo he de millorar amb la cosa informàtica, no em posaré una cosa del metavers o el no sé què, no hi entenc res. Potser serà millorar sabent escriure un correu electrònic. Bé, no, serà el nivell que jo crec que estic al següent pas. I llavors, durant dos anys, a Escòcia, estic parlant del model escocès d'avaluació de professors, van amb visites a l'aula, concertades, pactades, amb autoinformes de la pròpia persona, amb reunions de reflexió i de devolució, durant sis trimestres, fins a arribar a un informe per a la millora d'aquell professor. Vist això, sembla que has avançat una mica així, però et recomanem que per seguir avançant puguis fer això, això, això. Per tant, això no és en contra del professor ni per despatxar-lo. És a favor del professor. És per desenvolupar-se professionalment. Una altra veu que encara et dius, doncs mira, jo no m'ho crec massa, el que m'has dit són recomanacions, però jo faré això el que vulgui. Fes el que vulgui. És igual. Igual que si vas a un curs de formació de no sé què, que t'expliquen no sé què, que s'ha de fer la tutoria d'aquella manera perquè és més eficient, i tu no t'ho creus, vas i després no ho fas d'aquesta manera a l'escola. Doncs té el mateix paper l'avaluació que la formació, el mateix valor que se li pot donar.
no és el catecisme, és una opinió qualificada que em pot servir per millorar. Però millorar malgrat l'UIMEM, qui pot millorar com el metge aquell del Molière? Ningú. Per tant, té el valor que tu li vulguis donar, com tota la vida. I aquesta seria l'avaluació interna de centre. L'avaluació externa és quan intervé algun agent de fora del centre. I això està més pensat en general pels centres públics i per l'acreditació i el meritatge, perquè és aquell bon professor que és bo aquí i a Lima, o a la Xina Popular, és a dir, que és aquell professor que no se l'avalua en relació al projecte del centre, sinó es fa un procés d'avaluació en relació a la professió, que avui exerceixo aquí i demà exerceixo allà, doncs és aquesta avaluació més externa. Però això també pot tenir una component important en els centres concertats, perquè d'alguna manera estan finançats públicament i si l'Estat, per dir-ho així, paga uns diners, encara que la major part de l'avaluació sigui en relació a aquell projecte educatiu, ja pot haver-hi alguna part raonable d'acompliment de les funcions públiques que exerceix un centre concertat també. Per tant, és una cosa a tenir en compte. No s'ha fet mai, però hem vist tots des de com m'agradaria a mi, inspector, reconèixer aquella professora d'un centre concertat que fa meravelles, però no tinc cap mecanisme per dir-li, sí, el cop a l'esquena i la convido a un cafè, però res més. O al contrari, jo us explico una anècdota de l'any 90, perquè ara ja ha passat molts anys. La primera vegada que vaig entrar a una classe com a inspector era una classe de quart de primària. I em vaig trobar, era un mes de setembre, jo començava a fer d'inspector des de l'1 de setembre i no era ni el 20 de setembre. I era una visita més o menys ritual per conèixer les instal·lacions i no sé què. I vaig entrar a una classe de quart de primària i la professora, que era una monja i anava vestida amb hàbit, en un centre concertat, estava agafant pel ganyot a un alumne contra la pissarra perquè es veu que li havia fet escriure allò de, en castellà, a més, 12,315 mil·lèsimes. I llavors l'alumne havia posat un zero on no tocava, havia fet una explicació. I sabies, perquè la senyora ho havia explicat tantes vegades, es veu, que com pot ser que després de no sé què no ho sàpigues? I el va agafar i quan vaig entrar jo l'estava escridassant a un pam i em vaig quedar jo sorprès, espantat. Ara què fas aquí, no? Vaig recórrer el truquillo aquest de l'inspector i dir, aviam, ara veig que està una mica nerviosa, ja em quedo jo amb la classe, vagi tranquil·lits, si no sé què, després ja en parlarem. Clar, jo m'hagués quedat amb la idea de dir, aviam, li podem dir a aquesta senyora que potser no serveix, però clar, tampoc l'havia contractat al departament, però sí li pagava la nòmina per través de la nòmina delegada. Vull dir que trobaríem coses que tot toca a tot. Però això seria l'avaluació de mèrit. El mèrit es diferencia del valor en què jo merito aquí, allà o acollà. I no depèn que potser en aquell centre me'n surti més o me'n surti menys. Tots hem conegut professors, especialment quan es comença, que en un lloc especialment complicat, en una situació social difícil, no se'n surt massa. I el troba 5 anys després, ha canviat de centre, no sé què, i dius, bueno, potser no és el millor professor del món, però se'n surt suficientment, perquè no cal que tots els professors i professores siguin Superman, com per seguir la professió. Bé, l'avaluació dels equips, ara passaré ja de transparència, pot ser del funcionament, un equip funciona bé o malament, amb independència dels resultats que tingui. I un equip pot, a més de, no ho elimina, incorporar el factor d'eficàcia a complir els objectius. Clar, aquí està el problema de com es determinen els objectius. Els objectius del departament, els objectius que s'ha fixat el propi equip. I això es pot, amb un ensenyament com l'actual, posem a primària, es pot determinar en un any, en mig any, com a mínim ha de ser amb el que dura un equip. I un equip, posem, a mi m'agrada posar l'exemple del parvulari, són 3 anys. Hem transportat aquell grup d'I3 a primer de primària amb un funcionament exitós que hagi resultat eficaç en els objectius plantejats per al propi equip, que potser ha prioritzat senzillament que tinguin una bona entesa en català perquè tots venien d'entorns que no havien anat a llar d'infants i que no havien sentit parlar ni català.
cada lloc ha de ser un target diferent, no el target oficial que als 7 anys s'ha de saber la suma no sé quina, sinó el target que aquell centre pot fer. Pues bé, aquesta avaluació de l'eficàcia, dius, home, és que durant 3 anys eren 8 a parvulari i dintre de 3 anys són 8. Però hi ha hagut dues persones que s'han marxat i dos que s'han incorporat. És a dir, hi ha hagut 10 professors en realitat. Però és l'equip que encara queda malgrat els canvis. Clar, si dius cada any han sigut 8 diferents i 24 i els substituts, més val que no hi hagi equip. Però sí, és el que no passa tampoc. Ui, m'estic enrotllant massa. Pues això seria una mica la idea aquesta de que tenim l'equip que va independent de les persones. Pot haver-hi hagut una persona que ha estat embarassada i ha faltat 4 mesos, però l'equip ha romàs i la persona que s'ha incorporat a la dinàmica de l'equip. És a dir, l'avaluació dels equips llavors ja no és individualitzable. Ha funcionat allò malament i ningú ha après res per culpa d'aquella senyora que estava embarassada? Per culpa de l'altre que no sé què? No, no per culpa de ningú. Potser l'equip no s'ha entès, ha tingut dificultats o no n'ha sabut més com a equip. Per tant, a qui promocionem d'aquest? A qui li posem la medalla? Qui guanya el sexeni? A qui li paguem més? Com diria el Marina, qui fa més carrera? Pues cap. Cap, perquè és l'avaluació dels equips. Bé, els fonaments de l'avaluació. Això de la necessitat de l'avaluació per la millora són aspectes que ja he mencionat i que, en tot cas, a l'última diapositiva recuperaré. Aviam. Que ara potser m'he saltat una. Sí, aquesta. Els fonaments. És una mica allò, com hem avaluat fins ara? Per credencials, moltes vegades. Porto un currículum, diu que sé parlar anglès. Potser no és veritat, però ja ho diu. Tinc el First Certificate. Vale. Pues pa dentro. És a dir, moltes vegades hi ha papers que diuen que sé coses, amb independència que les sàpiga. I és veritat, moltes vegades és veritat, diuen coses i les sé. Pues molt bé. En part hem avaluat, per exemple, el reclutar professors, en part els hem avaluat per credencials. Per característiques personals. Sabem que, per la investigació, que el professor que té bon humor, té sentit de l'humor, que sempre està animat, que és positiu, que mira els ulls dels alumnes, que els tracta amb cordialitat, són característiques personals. Un es pot esforçar en ser més cordial, ja ho sé, però aviam, algú l'hem de valorar per les característiques personals o per les professionals? En tot cas, on és el límit? Segurament hi ha una barreja, eh? Però on és el límit? Només per les característiques personals, a lo millor el Rejón, si fos inspector, avaluaria per la característica personal portar la faldilla més curta. Posem pel cas. Per tant, aquí hi ha un problema ètic a l'avaluació per les característiques personals que a vegades s'ha d'anar molt en compte amb el que es diu i el que es fa. Per habilitats i destreses, allò que a vegades passa, un període de pràctiques curts, veus que se'n surt, que s'explica bé, que els alumnes hi tenen bona relació, tu no saps massa bé el que passa, però tens indicis racionals que té unes habilitats i destreses que se'n surt. Però que se'n surt no vol dir que sigui un gran professor, només que se'n surt. També per a compliment de funcions, això és típic dels funcionaris. Té el professorat aquestes 10 funcions. Fins fa pocs anys no en tenia cap, no ho deia cap document, quines funcions tenia. Quan les van posar, doncs, exercir la tutoria, ho fa o no ho fa? Sí, no, sí, no. És molt binari l'acompliment de funcions, però com ho fa, en quin nivell, en quina sofisticació, en quina execució? Això s'escapa de l'avaluació de funcions. Doncs, per l'obtenció de resultats, i això ja lliga amb el PPR, de dir, aviam, professor que aconsegueix que els seus alumnes treguin més bones notes en una prova externa, cobra més a final de mes. Si aconsegueixes en tres trimestres que aconsegueixin la majoria dels teus alumnes objectius del quart trimestre, del primer de l'any següent, cobres una prima de... Això són exemples que han passat, eh? Si aconsegueixes no faltar cap dia, vas a treballar malalt, fet pols arrossegant-te, no sé què, tens una prima si ho combines amb que guanyin un trimestre els alumnes respecte del tal. Això ha passat als Estats Units
I primer estaven tots molt contents perquè molts professors aconseguien la prima, una prima que era un 70% del salari anual, tota de cop al mes de juny, extra, si aconseguies aquests paràmetres, amb una taula de doble entrada. Doncs el segon any ja havien avançat un trimestre, havien d'avançar un altre trimestre. A més, cada professor col·laborava amb cap altre, perquè jo vaig a lo meu, als mitja hora que em queda, li dic a aquell professor que em fa baixar el promig i la retribució, queda't aquí, que t'explicaré una cosa més, i la reunió aquella que teníem per posar-nos d'acord s'ha quedat en orris. O compartir el mètode de treball, no te l'explico, perquè no sigui que ho facis tu millor que jo amb el meu mètode i encara cobris més tu que jo, etc. Un disbarat. També els deures i responsabilitats professionals, que és allò que ja fila més prim i que hi ha una proposta de l'Staffelbeam, de Daniel Staffelbeam, que és molt interessant. Però modernament ja tenim el desllorigador total. Aprofitant que tenim uns currículums de primària, de secundària i també de formació professional basats en competències, s'està generant a tot arreu un marc de competències professionals docents respecte de què avaluar. I llavors això, és competent el professor quan és capaç d'ajuntar determinades habilitats, determinats coneixements tècnics i determinades actituds. Ajuntades, aquella actitud de mirar els ulls, però no per se, juntament amb aquell coneixement psicològic de l'edat aquella amb la que està treballant, juntament amb aquella pràctica didàctica que li ha funcionat, juntament amb aquell coneixement de la matèria que té. Tot junt, formen competències. I aquest marc de competències... Aquesta és la que em salto? Sí. Aquest marc de competències docents podem dir que és el futur. El futur del mes de gener, no el futur d'aquí 1.000 anys, sinó, en primer lloc, és necessari tenir un paràmetre respecte del qual dic que ho faig bé o que no ho faig bé. I això és un marc de competències que significa 7 o 8 competències professionals identificades, cada una amb 2, 3, 4 o 5 dimensions, cada una amb 2, 3, 4 o 5 criteris i cada criteri amb 2, 3, 4 o 5 evidències que es poden veure a la pràctica passa això o passen coses tal que aquesta, encara que no sigui exactament aquesta. Llavors dius, home, aquí ja tenim... Llavors dius, home, si m'estàs dient 5 o 6 o 7 multiplicat per 4 dimensions, multiplicat per... Estàs dient que un professor és susceptible de ser avaluat de 1.000 coses o de 800 o de... Vas multiplicant, clar. Ningú ha dit que hagin de ser totes alhora, ni hagin de ser totes a través del mateix mecanisme, ni a través del mateix inspector que vagi allà, es torni xalat i estigui 2 mesos mirant un professor. Moltes han de ser residides en el propi professor com a autoavaluació. Però sabem què és el que espera, el que paga. I fins ara el Departament d'Educació no ens ho ha dit. Està molts anys donant classe i ningú m'ha dit mai et paguem per fer això i fer-ho bé significa fer això, fer-ho bé. Ara estem en condicions de fer-ho. Doncs bé, aprofitem l'ocasió. I això està lligat en què no podem demanar el mateix a un professor novell que a un professor consolidat que un professor expert. No cal que tots arribin a ser experts. Normalment els estudis que tenim ara identifiquen 7 etapes. 2 de novell, novell-novell i novell plus, per dir-ho així, 3 de consolidat, 1, 2, 3, i 2 d'expert, fins a l'expert premium seria el màxim. Però és que en què tots els professors estiguin en el nivell consolidat, no siguin novells eterns, false beginners, que siguin professors, que tots el sistema els tingui com a consolidat, ja està bé. Si algun de tant en quant encara està més amunt, doncs millor. I no només per cobrar, sinó per la pròpia satisfacció de saber que fas les coses ben fetes. I això es refereix tant a la formació com a la innovació, com a la recerca, com a tots els mecanismes de desenvolupament. Perquè, aviam, respecte de què ha de formar el professorat al departament, respecte al que el polític pensa, jo em sembla que haurien de saber més llatí, o jo em sembla que haurien de ser més didàctica de l'hortalissa. Potser, si hi ha un quadre general, podem tenir dades acumulables sobre aquest quadre de què fa falta
que el professor en general sàpiga i com conduir l'oferta de formació, com conduir l'avaluació, com vertebrar tots els mecanismes. Innovació, no estic dient invents de delegació, o sigui que la innovació ara s'ha fet molta conya amb la innovació, per dir una cosa tan senzilla que tots acordaríem que és una innovació, participar en un projecte Erasmus Plus que ha tingut una valoració, el projecte que s'ha presentat, que és rigorós, que és seriós, que significa desplaçar-se a l'estranger, veure aules en altres contextos, això és una innovació que, i una experiència professional per la qual no, tots els professors no passen i haurien de passar. Per tant, això, si tens un mapa de necessitats, un mapa del marc de competències docents del professorat, doncs ho tens bastant solucionat. Per tant, com que hem fet fins ara de tot, avaluació, innovació, amb un entusiasme, ara innovació, ara avaluació, ara no sé què, estem en condicions de poder afrontar això. Només falta ordenar el que tenim. I abans de llegir la conclusió, explicaré una mica el que he dit de separar el nivell basal d'allò que tot professor ha de tenir i saber mantenir al llarg de la seva carrera, seria el control. És a dir, una cosa és l'avaluació per la millora i l'altra el mínim, no ens pugem a la parra, el mínim que ha de tenir, mira, amb això, justet, però com a mínim això. I saber mantenir, perquè tots ens passen coses a la vida, i hem tingut un ictus, i he tingut problemes de cor, i m'he desenganyat de la vida, m'ha abandonat la dona, he tingut problemes de molts tipus, ja m'he desinflat, ja no comprenc aquests joves que sempre tenen 12 anys, cada any tenen 12 anys, jo ja en tinc 62, i ja estic fins aquí dalt. És a dir, a vegades no ho saps mantenir al llarg de la carrera, però no perquè siguis un desastre, sinó perquè les circumstàncies t'hi porten. Doncs, bueno, aquest nivell basal és el que s'hauria d'establir, per dir-ho si tu vols, com una avaluació zero. I per això és necessari que es vinculi els nivells del marc de competències docents amb l'output de les universitats. Abans he dit, les universitats tenen el disseny de la carrera de magisteri, per exemple, quines competències ha de tenir el professor, que no té res a veure amb el que demana el principal empleador, que és el Departament d'Educació. I el sensei que està entremig, el programa d'inducció, dius, doncs ara aquests, els dos primers anys faran això, i té uns altres requeriments que no és ni el que pensa el departament, encara que també ho hagi pensat el departament, perquè ho ha pensat una altra secció del departament, ni el que diu la universitat. I llavors, a més, a les pràctiques és el que més s'hi assembla a la realitat. Bé, doncs, alinear tots els elements, alinear la formació inicial al marc competencial, determinar quin és el nivell basal. I si un professor de 50 anys no se'n surt i està per sota del nivell basal exigible, com que els seus alumnes no en tenen cap culpa, possiblement abans se'n sortia, en aquest moment no se'n surt, se li ha de buscar una altra feina que no sigui amb alumnes, perquè ningú té, no l'enviarem després de 25 anys de donar classe, no l'enviarem a l'atur, sigui de la concertada o sigui de la pública. Pues potser que es baralli en papers, no inventant-se llocs de treballs inexistents a la biblioteca, no sé on, sinó en llocs de treballs existents de l'administració pública, que n'hi ha moltíssims, en què es tracti de remenar papers. Al capdavall, els professors tenen un nivell cultural universitari, i per prendre decisions sobre papers, potser no sobre persones, potser sí que podien trobar un acomodament a les persones i que molts deixarien de patir. Molts dels pocs que acaben sent un desastre, perquè a vegades inventar tot un sistema d'avaluació per carregar-nos a l'1% dels professors o menys de l'1%, que són uns inútils, és que és nefast, és antieconòmic. El nivell d'avaluació de tots els professors ha de ser una cosa en positiu per tots. I aquest, diguem, 9% per dir alguna cosa, és que no ho tinc comptat, però igual no arriba. Aquest 1%, busquem mecanismes de control que portin, si és en un moment liminar, quan comencen el no sé què, que portin a estudiar una altra cosa o a treballar una altra cosa, i si és més endavant, quan ja potser ho ha fet bé abans, doncs un moment en què ningú hagi de patir per no poder arribar a final de mes. I això som capaços de fer-ho, tenim les condicions i els coneixements per fer-ho. Doncs mira, tot això seria, en el fons, la idea d'avaluar per reconèixer el professorat. No avaluar contra el professorat. Al contrari, el professorat, si sabéssim
viure l'avaluació, no dic explicar-ho, viure l'avaluació, totes les que estem concernides, la sabéssim viure en positiu, el professor hauria d'estar encantat, igual que pensa, ostres, que bé que hi ha un curs sobre formació en no sé què i aquí sí que ho necessito i no sé què. Hauria d'estar encantat que algú es gastés diners, perquè hores de professional són diners, en què amb una feina que et dona un feedback que et serveix per millorar. És que hauríem gairebé de pagar, de dir, no, que vinguin a avaluar-me, que vull ser avaluat, que vull millorar. Però, clar, li has de garantir que això no anirà en contra teu, això no venim aviam si trobem el defecte qual o no sé què per despatxar-te, que no és això. Els que despatxem són aquest 1% o aquest 0,5% que està en aquesta circumstància. Tu, si estàs a la llista dels avaluables, estigues tranquil, que només és a favor teu. I, clar, aquí la conclusió, l'última... transparència. Aquí ara estem en condicions per fer-ho. Es donen les condicions polítiques, tècniques i econòmiques per fer-ho. Una avaluació, segons el Joint Committee, ha de ser útil, ha de ser rigorosa i ha de ser apropiada, property. És a dir, que cadascú fa el que ha de fer i com ho ha de fer. Però fonamentalment, això ja fa anys que estem en condicions de fer una avaluació útil, de fer una avaluació rigorosa i de fer una avaluació apropiada. Hi ha manuals per fer-ho. Sense anar més lluny, la senyora Denilson ha publicat dos llibres magnífics de tot allò que un professor pot arribar a fer i desfer. I tot està inventat. El problema sempre ha estat a Catalunya, no parlo per altres llocs, a Catalunya, i a Espanya, i a Itàlia, i a Grècia, en l'art mediterrani, diguéssim, ha estat el del quart element de l'avaluació segons Joint Committee, que és la viabilitat. És viable una avaluació de professorat tal com l'estic plantejant, que és com la planteja tothom a l'acadèmia? Doncs els tres elements de la viabilitat, tres només són, que són procediments pràctics. Estem en condicions de fer-ho, ja hi ha experiència, ja hi ha coses escrites. Segon, responsabilitat fiscal. És a dir, podem pagar-ho? Estem matant ocells a canonades? Estem invertint uns diners en fer una avaluació que el cost-benefici no és correcte? Per arribar a descobrir el Mediterrani estem aquí gastant tonelades de diners? Bé, en aquest cas, el cost d'inspecció? Per aquesta avaluació externa de mèrit individualitzable, les acreditatives, perdó, les que són d'equip o les que són coavaluacions o autoavaluacions o les que són en relació al projecte, ja ho poden fer els professors individualment, en conjunt, amb la direcció, però aquesta que és més acreditativa, igual que un pot tenir l'acreditació per la competència digital, que han fet ara uns cursos, no sé què, però és via una formació o via un reconeixement, no sé, es pot tenir una acreditació, la que sigui, a través d'una avaluació. I aquí sí que la inspecció i els actuals inspectors, inclús tenint en compte que depenen del departament, allò que he dit abans, que si tens el cul llogat no saps quan vol, en l'avaluació individual per al mèrit del professor, no només hi ha experiència en fer-ho, i ara sabem com fer-ho bé, perquè fins ara ho hem fet malament, ho hem fet com hem pogut, doncs poden fer-ho i poden fer-ho molt bé. Només s'ha de publicar un marc de referència. I aquest marc de referència, Europa l'està exigint, la Unió Europea. Tant és així que han començat per la... Aquí té un problema, Han començat per la competència digital docent. Llavors, la competència digital docent, a Espanya... ha fet tot un manual sobre això. I aquí ho hem traduït al català. Aquesta competència digital docent, que s'acredita independentment de totes les altres competències, té un marc de referència com el de les llengües, a la U, a la 2, el B1, el B2, el C1, el C2, allò de l'anglès, tot allò. Clar, i això serveix per ser professor aquí o a Amsterdam. I és el mateix protocol. Però és que tota la resta de competències... cada país les pot adaptar al seu context i cada regió també amb competències pròpies. De manera que la Unió Europea dona aquesta idea, patronitza, o sigui, fa el protocol de la digital i deixa
I això que deixa en l'estat espanyol ja fa més de 2 anys que hi ha reunions periòdiques en la que Catalunya ha participat i el marc de competències docents del professorat està acabat. Ara mateix està acabat. El que passa és que no s'ha publicat encara perquè han de negociar amb els sindicats, lògicament, perquè això és important, que és a favor del professor, no és en contra del professor. Llavors, clar, s'ha de negociar i especialment ara falta fer el més novedós, que és com utilitzar aquest marc. Perquè si això queda en una col·lecció de papers que diu tots els enunciats que un professor ha de ser capaç de fer quan porta 5 anys, quan en porta 15, quan en porta no sé què, amb aquestes circumstàncies, no sé què, no anem enlloc perquè pot quedar en un calaix. S'ha d'articular mecanismes amb exemples de procediments pràctics de com això ho porto a terme. I amb això estem. De moment, tant l'Elvira Borrell com jo estem col·laborant amb el departament per això. El marc està acabat. Falta el com. El com ja hi ha moltes coses escrites, però com que va canviar el govern, no sabem si el govern aquest actual voldrà seguir desenvolupant això. Que el què aquest, el què avaluar, si va a missa perquè ja està pagat i absolutament fet, el com ja veurem si queda, depèn de la prioritat que tingui el govern actual, de dir, doncs, desenvolupem un com perquè no quedi amb lletra morta, o el deixem aquí a l'arena, els ho comuniquem i cadascú que foti el que vulgui. Clar, esperem que això no passi i que puguin les coses funcionar. Clar, llavors, si tenim responsabilitat fiscal, cost-benefici, tenim procediments pràctics, tenim el què però no tenim el com encara, ja tenim molt de guanyat. Però jo he dit que hi havia un altre element encara, que és la viabilitat política. Enteneu, és l'últim que diré, la viabilitat política entenent-ho en P minúscula. No de partit polític, sinó sociopolític, si voleu. Està el horno para bollos o no? Anirem amb el cuento de l'avaluació i els professors sortiran corrent? Clar, si dic, he vingut com a inspector i aquí o se us va caer el pedo. El que no ho faci com jo dic, no sé què. No. Jo crec, pels indicis que hi ha, i especialment si es pacta amb els sindicats i en el cas de les universitats, amb les universitats, que també tenen molt a dir, i en el cas de les escoles concertades, amb la patronal. És a dir, hi ha tots els actors socials i polítics en què s'ha de negociar, inclús que sigui, diu, és que tenim una cosa perfecta i ara el negociar l'hem descafeinada una mica. És igual, descafeinem-la. Mentre no la desnaturalitzem, descafeinem-la una mica, perquè serà millor una cosa descafeinada, consensuada i assumida, que una cosa purament fantàstica que no s'aplicarà mai. Això se'n diu viabilitat política. I ara creiem que és necessari això perquè el professorat mereix i necessita reconeixement i confiança de la societat. Totes aquestes crítiques que han tingut d'ençà de la pandèmia, el que no voleu és donar classe, que heu estat 4 mesos sense no sé què i ara no us voleu incorporar, i aquesta una mica manca de confiança, la que hi havia s'ha trencat molt entre professorat i famílies. Hi ha hagut professors d'escoles de Barcelona mateix que jo sabia que estaven en comissió de serveis perquè vivien a Premià o a Vilassar o a Arenys i venien cada dia amb el tren perquè estaven convençuts del projecte d'aquella escola. Doncs han demanat trasllat molts d'ells per quedar-se en el seu poble. Perquè ja que ningú aprecia que faig cada dia 40 quilòmetres en cada sentit, com que soc funcionari, puc demanar la plaça aquella i em quedo al meu poble. I em desentenc del projecte aquell amb el que tant creia. És a dir, aquesta manca a vegades de compromís porta a causa de coses domèstiques. Tu no m'estimes, tu no m'aprecies, tu no em generes confiança. Tu, departament, tu representant del no sé què, les federacions de pares, dient als diaris, però és que el que volem són les escoles obertes, no sé què, molt projecte educatiu i molt bla, bla, bla de la qualitat, però en el fons exigim quantitat, no qualitat. Llavors, el professor necessita que la societat el reconegui i digui, la labor que feu és important. I no només dir-ho un copet així al polític de torn, sinó dir-ho amb instruments tècnics que avalin que això és així. Que el restaurant Hispània d'Arenys no només li ha dit al guia Michelin, que no sé què, sinó que té una placa. No dic que li donin una placa a cada professor, però vull dir que no és només paraules, són fets. I aquí penso que està el punt de maduresa òptim perquè ara el departament vulgui fer un pas endavant
que vulgui generar confiança, pactar-ho amb tots els agents que ho hagi de pactar per portar a terme un mecanisme que mai s'ha vist entre nosaltres, però que es podia haver fet fa anys. Segurament no hi havia viabilitat política i això mateix que estic dient fa anys hagués sigut un caos. Ara no ho sé si sortirà bé o malament, però hi ha les condicions, si més no, perquè no surti malament del tot. I a partir d'aquí seguir-ne aprenent, seguir millorant el marc de competències i aquí estem. I res, que m'he allargat més del que hagués volgut, perquè per més que un es vol limitar, sempre acaba entusiasmant-se amb les coses i espero que aquesta qüestió a mi em pilla jubilat, això del marc de competències docent, però estic molt contenta de poder col·laborar amb el departament. Abans que estaven els d'Esquerra, ara que estan els socialistes, abans que estaven els convergents, i els és que és igual. Un tècnic, com em considero, col·labora amb el departament, no amb el partit polític que t'agradi més o menys, entre altres coses perquè també potser durant la meva vida he anat canviant el que m'agrada més o menys. Vull dir que la feina al final és feina i el que millor que podríem fer en el món de l'educació a nivell polític és allò que han fet els anteriors, no tornar-ho a desmuntar i comencem altra vegada de zero, ho sumem a la motxilla i tirem endavant a partir del que han fet els anteriors i els posteriors també i anar creixent. Perquè si no, de les millors intencions, els calaixos del departament estan plens d'informes, projectes, ben intencionats, fets amb el màxim rigor, que no han vist la llum, que s'han avortat, que no sé què. I a mi em dol molt perquè jo sé la quantitat d'inspectors que hem patit allò d'estar fent avaluacions de professors sense cap sentit, allò que et pengin perquè hi ha hagut oposicions, hi ha funcionaris en pràctiques, hi ha hagut accés a càtedres i ja per no parlar de ningú més que esteu aquí, inspectors, jo mateix m'hi he trobat, en 5 mesos has d'avaluar 280 professors. Dos estan a Olot, perquè encara que siguis inspector de Barcelona, si aquell és de la teva especialitat, potser toquen a Olot. Un a la Jonquera, l'altre a Sant Feliu de Guíxols, 50 a Barcelona, 7 a la mateixa escola. I però escolti, jo tinc un guàrdia un dia a la setmana. A part d'avaluar, tinc altres feines que m'ha posat el propi departament. Jo com a molt puc dedicar-me un dia a la setmana com a molt a avaluar. I en un dia en faig un. En el millor dels casos, perquè només reduir a un sol moment, que sigui matí i tarda, que sigui fer un informe, que sigui, és igual, és molt poquet. Però dir, mira, crec que sigui veure'l de passada, en un dia en faig un. Si el curs lectiu té 175 dies lectius o por ahí, doncs ja en tinc 280 i de cada setmana en descompto 3 dies que no puc avaluar, són 35 setmanes, me'n queden 70 dies. N'he de fer 4 al dia, si no dona temps ni d'una escola a l'altra, si és que no sé, però com que s'ha de fer, perquè ens hem compromès, ja ha sortit el DOC, els inspectors avaluaran-nos aquest etat i al final el termini està al dia. Llavors, què pots fer? El ridícul. Fer-ho malament, perquè no tens temps de fer-ho ni mitjanament bé. I llavors què has de fer? Allò que tant sabem fer bé els inspectors, potser és el millor que sabem fer, fer cara de senyor Mariano, que és anar pels llocs fent veure que tot està controlat. Poses cara de senyor Mariano i preguntes a la directora, aquesta professora nova, què tal? Ha causat problemes, no sé què, el que no són problemàtics, avaluació positiva. Aquell, aquí tenim un problema, els pares, no sé què, potser aquella hora que tinc o aquell dia que tinc em dedico a aquell que indiciàriament hi ha algú que diu que tal vegada no va massa d'hora. Però això és, a més, i ara ho puc dir perquè estic fora de la inspecció, amb el mateix protocol per avaluar un novell, un interí de primer any, un professor que aspira a ser catedràtic, un que vol ser director, això, un que fa 5 anys que treballa, un que fa 25 anys que treballa, amb el mateix protocol. I encara bo, perquè dius, almenys me n'he de prendre un, perquè potser d'aquestes 280 avaluacions que em fan fer, si fossin protocols diferenciats, estan en 5 o 6 situacions diferents. I jo, aviam, aquest què és? Quina situació està? Treu la carpeta, quin protocol? Al final, això no té cap sentit. No té cap. I com a inspectors ho hem patit, i ho estem patint, perquè ara ha hagut uns accessos notables a no sé quantes coses que han aplantillat per exigències europees que han dit que tothom havia de ser funcionari, no havien de ser interins i no sé què. Què us he d'explicar? Dius, llavors què hem de fer? Què hem de fer?
què hem de fer? I si a un li va el pa dels seus fills, dius, bueno, fem autoavaluació. Vosaltres sou els professors. Que aixequi la mà el que se suspendria. Ningú aixeca la mà, firmo que han aprovat tots i s'ha acabat. Llavors, això és un simulacre. I què passa amb els simulacres d'avaluació? Que no és, no és una veritable avaluació. Que cremes el terreny pel si algun dia vols fer avaluacions de veritat, ningú se les creu. Perquè és aquella collonada que tu mateix has contribuït en el sistema a carregar-t'ho. I res més. Heu estat molt pacients per aguantar tota aquesta allau d'informació, però vaig tenir la sort, com diu el Josep, de que, ui, és que sóc molt vell, ja, el curs 2004-2005, després que me van operar d'aquest ull, que estava, recordeu, que estava una mica afectada, em van donar una llicència d'estudis. I la meva llicència d'estudis era sobre avaluació de professors. I la meva dona, que és una persona intel·ligent, em va dir, mira, després de l'ensurt que has passat amb el tumor que has tingut, no només el departament et dona la llicència retribuïda un any, sinó que jo també et dono llicència. I me'n vaig anar tot l'any a l'estranger, a canviant de país a tots els països de la Unió Europea, almenys 15 dies, hi ha països que més, a Anglaterra vaig estar un mes, per preguntar com feien l'avaluació del professorat. Però no el que diuen els papers, que el paper està disponible a Eurídice, Euridice. El que diuen els papers, no. Com això es fa a la pràctica? I allà vaig aprendre moltíssimes coses. Especialment vaig aprendre, potser no com s'ha de fer l'avaluació, però sí com no s'ha de fer. Per exemple, no s'ha de fer com a Xipre. Només per citar uns pobres que ho han fet fatal. Però si busqueu a Eurydice com ho fa Xipre, el disseny és esplèndid. El paper ho aguanta tot allò, dius, ostres! I el professor de la Universitat de Nicòsia, que em va atendre molt amablement i fins i tot em va allotjar a casa seva, em va dir, si vols vine, jo t'ensenyo tot, però el que diuen els papers és mentida. I ho era. Això no és, és el que no ens pot passar aquí. En tot cas, jo seria disposat a dir, si no som capaços de fer això, que jo penso que sí, no ho fem. Abans de fer una pantomima o una fantasmada, no ho fem. Tant de bo algun dia, fins i tot a nivell retributiu, una professora d'infantil ben experimentada, que ho faci molt bé, pugui cobrar, per exemple, molt més que un inspector. Perquè la promoció, nosaltres l'entenem en aquesta cultura, promoció jeràrquica. Conforme més manes, més cobres. Que ja està bé, potser, Però la promoció horitzontal, conforme millor saps allò que saps fer, potser cobres més, o no, Perquè és allò de dir, ara que sabies fer bé de professor, et fem cap d'estudis, que no ho has fet mai. Jo ho has fet bé de cap d'estudis. Ara fem de director. I el millor d'un bon cap d'estudis en fem un mal director. I d'un bon director, un mal inspector, etc. És a dir, sempre el sistema de creixement et promociona, si tu vols, cap a llocs que mai no has fet. Amb la presumpció que si el lloc anterior el feies bo, allò també ho faràs bé. En canvi, fer cada dia millor la feina de parvulista és fer la mateixa feina, però millor. I això no està reconegut. És molt que no tinc sentit el fer una feina cada vegada millor i que et quedis igual que estaves. Això és tot. I ara, si hi ha preguntes, jo contestaré si la sé. La bé, ara en aquest moment podem disposar, encara que sigui breument, jo crec, ara en aquest moment el Xavier m'ha respost a totes les preguntes que jo tenia plantejades, però si encara en queda alguna hi ha l'oportunitat de que algú pugui fer alguna pregunta. Endavant, Pilar. El vull felicitar per el que has posat i els hi desitjo molta sort que ho puguin realitzar tal com vostès ho plantegen. Jo crec que en avaluació fa una temporada llarga que hi ha molta gent que hi treballa i que hi treballa molt bé i que han arribat a propostes molt adequades. Però jo sento molt dir que no crec que ho puguin aplicar. I dic que no ho podran aplicar perquè abans de l'avaluació hi ha un pas que ningú estudia. Vostès han estudiat molt bé l'avaluació. Jo estic absolutament d'acord amb el que diuen.
M'encantaria que ho poguessin fer. Però primer hi ha la formació del professorat, la selecció i la formació del professorat. I això no s'estudia. I ara estem en una reunió de pedagogia. I jo pregunto al president de la societat, a tots, per què? Per què? No entrem en el capítol primer, antes de l'avaluació, antes de ser professor, s'ha de preparar que professor, per poder-lo avaluar bé, de la manera que vostè ha exposat. Jo he estat sempre, tota la vida, formadora de mestres, formadora de professors de primària, de secundària, i ja estic tot d'universitats. Vull dir que la formació inicial és el que vostè diu, és una cosa tan bàsica, tan fonamental, que després tot l'altre no té sentit si la persona que seleccionem i que formem per semestre no la seleccionem ni la formem bé. Jo li dic que és molt difícil, jo ja ho sé, perquè resulta que això interfereix en la universitat. Interfereix en la universitat. Però el que no pot ser, i amb això sí que li demanaria ajuda a vostè, que és un inspector. Jo he tingut sempre molt bona relació amb els inspectors, crec que fan tot el que poden. Vull dir que, aleshores, escolti'm, com és possible que els professors que han de formar els mestres, és a dir, els que volen entrar a la universitat, que els han d'avaluar, per poder formar el professorat, només avaluïn la investigació i les publicacions, millor si són en anglès, a revistes d'impacte, i que no valgui res que presentis una memòria docent ben raonada, ben pensada, d'una persona professional que vol formar professionals. Perquè la universitat no sap formar professionals. Els únics que se n'han sortit han sigut els de medicina. Jo he lluitat amb ells molts anys al principi de la Universitat Autònoma. Vull dir, ells se'n van sortir. Però els abogats, i nosaltres no me'n vam sortir, perquè els abogats, quan acaben la carrera, han d'anar amb un de filla passant uns quants anys, perquè no saben de la missa a la meitat. Pues, bueno, els mestres que surten de la formació del professorat no estan preparats. I, escolti, miri com es fan ara les pràctiques. Vull dir que el percentatge de pràctiques que tenen, la relació de la teoria i la pràctica, la relació del professorat d'universitat amb el professorat de les escoles, etc. És a dir, que ho sento perquè vostè ha parlat del seu tema i ho ha fet perfecte i ha fet una proposta que hi estic absolutament d'acord. Però jo sempre, tota la vida, i ara en tinc 87, vull dir que porto 87 anys defensant la formació del professorat, perquè de petita ja pensava, nascuda el 37, que m'ensenyava molt malament. Vull dir que, i encara ara, penso que se forma molt malament. I si se forma molt malament, com es avaluaran bé? Gràcies. Sí, mena tota la raó del món. De fet, és un peix que es mossega la cua, Perquè, aviam, si ara suposem, fem una avaluació de professors per reconèixer no sé què, inclús perquè cobrin més i talarà. Resulta que potser llavors serà més atractiva la professió de professors. Ser més atractives, potser atraurem més talent cap a les escoles de magisteri. Potser el procés de selecció per començar la carrera, no el procés de selecció un cop ja estàs a tercer, sinó per començar la carrera serà més pragmàtic i més d'aquelles capacitats presumptes que han de tenir un professor i que es podran desenvolupar. L'empatia amb la canalla, el que sigui. És que hi ha molta literatura sobre això. Però llavors, el millor resulta que, per dir-ho d'una universitat, la de Barcelona, per dir alguna cosa així, té 10 grups de primer de magisteri. Això vol dir 400 candidats admesos. Si s'ha de fer una prova, no aquesta cosa que fan ara del català i no sé què, sinó una prova com il faut professional, doncs igual resulta que només en passen 200. I això haurien de seleccionar-ho a partir de criteris del professorat universitari i potser més gent, però com a mínim del professorat universitari. Si de 400 ens quedem en 200, del meu departament, en comptes de 18 professors, n'hi haurà 9. Qui saltarà? Jo. Llavors resulta que jo suspendré, per dir-ho així, a molts les proves d'accés i m'estic fent fora a mi mateix de la meva feina? O
el departament, o sigui, la Universitat de Barcelona o l'Autònoma, el que sigui, seran molt rigorosos amb tot, incloent les pràctiques, diguem que sí, somiem. I llavors arribarà a la Universitat de La Rioja, contra el que no tinc res del món d'això, però que ho fan tot a distància, i que les pràctiques no són tutorades, que només has d'acabar parlant amb alguna escola que t'admeti allà i que et certifiqui que has anat tants dies allà, sense res més, i llavors resulta que això val, té el mateix títol que un altre que ho fa no sé on. I llavors, fins que no hi hagi un sistema d'organització de les universitats que faci que el gran miracle dels nòrdics, dels danesos, dels finlandesos, etc., tots aquests, està en que la societat reconeix i té confiança en els professors, que els hi paguen relativament bé, encara que no és només una qüestió econòmica, i que un professor té un crèditum social important. I la gent vol ser professors i presumeix de ser professor. I aquí a vegades t'has d'amagar de ser professor, no sigui cosa que encara et diguin que no sé quants. Perquè, escolta, diu, tu que tens feina fixa, tu que no sé què. És a dir, hi ha com una mena de projecció del malestar social, de la penúria econòmica, dels problemes X que hi ha a la societat, en allà on la societat tenen, les persones tenim més drets, que són amb el sistema de benestar social, amb el sistema sanitari i amb el sistema educatiu, allà on t'escolten. I com que m'escolten a l'escola, vaig allà i els foto la cavalleria per sobre, que són els que menys probablement tenen responsabilitat sobre això. I llavors, mentre les escoles, els CAPs i el benestar social, no sé com se'n dirien, estiguem fent de psiquiatre de la societat, no dic dels alumnes, sinó de la societat, no anem bé. Llavors, clar, si aconseguim un reconeixement, atraurem més gent. Si atraiem més gent, farem una bona formació i potser estem sentint l'avaluació. És com una volta que mai s'acaba i estem en una nòria que és difícil desllorigar-ho, perquè encara que ara ho instituïm, suposem que jo soc positiu i fins i tot somia truites, va, somiem truites, però que no siguin de ceba, perquè la ceba fa plorar. Dius, un cop l'he somiat, la truita, per on comencem? Comencem per aquell professor que ja té 50 anys, home, potser no, que ja li pilla una mica, me pilla un poco lejos, com deia aquell, no? Potser amb els que entren al sistema, potser amb els que estan en els primers 10 anys de no sé què, potser en quina universitat, cadascuna vol fer una mica el que vol, tot és un nucli de pressions i d'interessos creats, que desllorigar tot això costa molt. Però jo crec que des del punt de vista de l'avaluació, que no és l'únic punt de vista, ja ho admeto, estaríem en condicions de fer una cosa ben feta. Ara, si totes les altres peces són dissonants i no hi ha manera de moure-les totes de cop per canviar-ho, hauria d'haver-hi una que ho dinamitzés. Vull somiar que aquesta seria l'avaluació. Ja sé que a vegades, diguem-ne, és allò de I'm a dreamer, no? Però prefereixo que em diguin que pallús que eres, que somiaves truites de ceba i ara estàs plorant tot el dia, que no al contrari. Vull creure que serem capaços de fer-ho. No estic molt segur que siguem capaços de fer-ho, I a més m'agrada molt les reflexions aquestes que fas, perquè jo he seguit molt la teva trajectòria, he llegit gairebé tot el que has publicat, jo diria que tot el que has publicat, i realment has estat sempre una font d'inspiració, perquè aquestes idees del desenvolupament professional horitzontal i vertical estaven a la proposta que vas fer de selecció per entrar a la universitat, a la facultat d'educació, d'allò de fer una setmana o 10 dies de colònies, tutorades pels professors de la universitat, veure si els candidats tenien feeling amb els alumnes, poder-los avaluar durant el juliol que fessin això, per exemple. Però clar, llavors jo soc el profe que he d'anar a la muntanya a avaluar aquests candidats i potser em paguen millor per fer unes conferències a l'escola d'estiu de l'1 al 10 de juliol i dic, ves-hi tu. Aquest és el problema a vegades. També el professor universitari ha rebut moltes patacades, ha estat en situacions de contractes precaris. Quan jo estava a la facultat, a Magisteri, en el meu departament hi havia 18 professores i només hi havia 3 que tinguessin full time. Els altres 15 eren d'aquests que anem a trossets. Que ja està bé, que anem uns quants a trossets, però si n'hi ha 18, deixa que n'hi hagi 10 que siguin full time i 2 o 3, perquè clar, n'érem tants perquè anàvem a trossets.
Si fóssim full time no fèiem falta 18 per cobrir tota la docència. Posen 10 i 2 que estiguin a la indústria, al món real, perquè vinguin unes horetes i donin el contrapunt. Però que del meu departament només n'hi hagués 3 i els altres 15 eren això, destajeros, que diuen, doncs, i encara n'hi havia alguns que encara pitjor, que eren els associats pervertits, que són aquests que no estaven treballant a la vida real i anaven 3 hores allà, sinó que estaven només 3 hores allà portant la maleta al catedràtic perquè al cap de 10 anys es generaria una plaça que seria ha sortit la meva plaça a concurs perquè he estat 10 anys de meritoriatge portant la maleta i al final quan surt la plaça me l'han de donar a mi. I això ho hem vist a la universitat i és altra vegada aquell sistema de perversió de la meritocràcia i el que deies, un informe d'investigació, que potser ens ajuntem un profe de Deusto, un de l'Autònoma i un de Madrid i tu passes entrevistes, els hi fas el treball de l'assignatura, que passin entrevistes a 50 directors, 50 i 50, són 150 en 3 llocs diferents, passen l'enquesta, fem els becaris de l'últim curs, fan el buidatge amb el programa SSPMS aquell, tan famós i tan divertit, i jo faig les conclusions, firmem tots 3 i et puntua tu, a mi i a l'altre. Ja ho sé que això també existeix. També existeix a la secundària, Per exemple, fent d'inspector van passar coses tan pintoresques com en un centre, que no diré el seu nom, de Barcelona, tenien l'A i el B, primer, segon, tercer i quart d'ESO. Tenien només un espai cobert per fer educació física. Però veuràs que amb 8 grups, 2 hores, són 16 hores. Amb 16 hores dona temps perquè sempre et toqui a dintre i no hi hagi ningú a fora, i si fa sol surts a fora i si no a dintre. Doncs totes les classes coincidien, una a dintre i una a fora. Primer al lloc cobert, primer ve a fora. I si era dimarts i dijous, el dijous al revés. Perquè així, quan un dels dos no volia anar a treballar perquè tenia altra cosa a fer, sense dir-li a la direcció del centre, anava només un, es feia càrrec dels 2 grups, mentre un jugava a fora, a l'exterior, l'altre estava a dintre organitzant no sé què, i resulta que d'aquests 2 professors, un era catedràtic. Jo anava allà per una altra cosa, per fer una avaluació sobre la salut escolar. I a l'hora de parlar amb els professors d'educació física, de biologia, els més propers al tema de la salut, vaig veure que els horaris aquells, com pot ser que feu aquests horaris? I vam parlar amb alguns alumnes, perquè anava amb un altre inspector, i al final va sortir aquesta història. És a dir, que misèries en tenim tots. Però bé, hem d'esperar que hi ha més gra que palla, hi ha més futur que passat, i encara que jo ja estic del passat, vull seguir creient en que un altre món és possible. Per molt desenganyat que estigui, diguem-ne, ho segueixo estant potser de desenganyat, però encara vull mirar el món amb ulls que em puguin brillar amb esperança. Sí, sí, ja ho sé. Moltíssimes gràcies. Sempre és un plaer escoltar el Xavier. Sempre aprenem de les seues paraules i sempre és un plaer escoltar també les preguntes de la Pilar, que sempre ens fan reflexionar. Moltíssimes gràcies, Xavier, per les teues paraules, per les teues reflexions. Bé, ara en aquest moment hauríem de, i està dintre el programa, fer la presentació del llibre Nosaltres els inspectors. No ho farem. No ho farem. No ho podem fer perquè primer de tot les circumstàncies s'han confabulat, perquè el qui havia de fer la presentació, que era el Josep Maria García Balda, coordinador del llibre, no pot estar aquí. I després, doncs, bueno, doncs hem tingut aquestes circumstàncies de la Dana i tot això. Sí que, de totes formes, vull agrair moltíssim la presència de la presidenta de l'Associació d'Inspectors d'Educació, d'Inspectores i Inspectors d'Educació de Catalunya, l'associació, perquè, bé, volem també significar que les diferents associacions
i la Societat Catalana de Pedagogia és una societat que, bé, ja estem ara en aquest moment en el marc de l'acadèmia. Eh? Aquí és l'Acadèmia de Catalunya, estem parlant de l'acadèmia. Eh? I per tant, doncs, l'acadèmia és som els guardians del saber, no? Podem fer-ho i podem expressar-ho així. Però certament les relacions que establim entre associacions són absolutament valuoses. Estem pensant en el Fòrum Europeu d'Administradors de l'Educació, que també tenim l'expresidenta del Fòrum Europeu aquí entre nosaltres, estem pensant en l'Associació d'Inspectors i estem pensant en altres associacions en les quals doncs, nosaltres hi tenim relacions profundes i fructíferes. Per tant, doncs, d'una forma o una altra ens agradaria escenificar aquesta relació. Montserrat, si vols pujar un momentet, res, a dir unes paraules. Molt bona tarda a totes i tots i agrair molt a Josep que ens hagi convidat. De fet, han vingut molt de gust, malgrat les circumstàncies temporals. I compartir absolutament, jo diria que quasi bé el 99% tot el que heu dit tant el Xavier com la Pilar, perquè els que ens dediquem al món de l'educació ens preocupa moltíssim l'avaluació, l'accés a la formació. De fet, com anecdòticament, no? Amb el Josep compartim, els dos formen part de la comissió mixta que hi ha a Lleida entre la Universitat de Lleida en magisteri, de l'alumnat que fa aquesta modalitat amb dual. I fem sempre un seguiment, una anàlisi, ens trobem gairebé mensualment i un dels temes que sempre surten sobre la taula és justament la formació de l'alumnat, com podríem col·laborar des de tots els dos departaments implicats en aquesta millora. Per tant, agrair-te les paraules perquè ens ratifica amb això. I ja no us comento el tema matemàtiques, que em preocupa molt per la meva especialitat d'origen. I agrair tots l'assistència i endavant, no, res més. Lamento molt, he parlat aquesta tarda amb el Josep Maria i bueno, ja ho ha dit el Josep, que doncs, per un tema polític que tenien avui no els han deixat fer actes i per tant, com sí que jo ara mateix represento la IEC, però no he escrit ni he col·laborat en el llibre, em sembla que seria una osadia intentar fer això, per tant, doncs res més. Si em permets una falca publicitària abans de plegar. D'això que hem parlat, que el professorat a través d'aquest reconeixement i empoderament que dona que pot arribar a donar l'avaluació professional, en diem, després diré qui en diem l'escàlam escolar. Un escàlam, en castellà és escàlamo, és aquelles peces que van a les barques de rems adherides a la vora que perquè sigui més eficaç la remada. És una peça que normalment hi passa el rem per dintre en forma de forquilla i que a més pot venir ajudada quan el banc és mòbil, allò que fan les competicions de l'esquif dels Jocs Olímpics, allò que veiem que van endavant i endarrere perquè el banc és mòbil i amb això és més eficaç. Igual que és més eficaç la docència individual o en equip, depèn si és una trainera de 4 remadors, de 2 o de 5 o d'un sol, diguem-ne, la remada té una eficàcia gràcies a l'escàlam i volem pensar que la docència tindrà més eficàcia gràcies al marc de competències docents. I per això li diem això de l'escàlam, perquè amb l'Elvira Borrell hem preparat un llibre sobre això i que jo crec que Orsori el publicarà a l'inici de desembre, pel que ens m'han dit aquest matí, i es titula l'escàlam escolar. Encara hi ha una petita explicació de què vol dir escàlam, perquè malgrat que els que som d'Arenys de Mar ja ho sabem, perquè és un poble mariner, no tothom ho sap i és normal que la gent no sàpiga que la peça aquella es digui escàlam. Doncs bé, era la falca publicitària, va dir, no? Okay. Moltíssimes gràcies, Xavier. I bé, ens acomiadem ja. Moltes gràcies a la Montse Siscart per compartir amb nosaltres aquesta estona i per representar també a la l'Associació d'Inspectors i Inspectores d'Educació. Tenim un petit tastet ara fora que ens està esperant. Podem brindar i podem acabar, diguem-ho així, de partir entre nosaltres. Moltes gràcies i vinga, fins una altra. Thank you.